petits i grans. Benvinguts a la gran festa. Benvinguts al carnaval. La reina Carnestoltes ja és aquí i ens ve a proposar disfresses que el nostre futur vol a millorar. Oficis que si encara no existeixen, algú hauria d'inventar. Cobreix el teu regnat, l'avorriment ja s'ha acabat. Pareu bé les orelles i escolteu bé les normes que a continuació us indicaré. El dilluns, per començar, una sabata de cada color hem de portar. I el dimarts toca triar el cap decorat. Durem unes boniques orelles, una perruca divertida o fins i tot el cabell pintat. El dimecres la vergonya treurem i un tutu a la cintura ens col·locarem. Ben ràpid i llum res arribarà. Roba del teu pare tant que ens posa i a l'escola ens tira. I per fi, ja som el divendres. Al matí o a la tarda ens disfressarem. I a ballar i a passar-s'ho bé, perquè la senyora Carnestoltes ja ve. Bon Carnestoltes a tothom!